acte emmarcat dins d'aquest Catalonia Open 825 torneig internacional Ciutat de Reus Costa Daurada, una taula rodona que compta amb la presència de diferents persones líders en diferents àmbits dintre de la indústria de l'esport, no? I crec que amb molts temes interessants a debatre. Ens acompanya la senyora Lacaula, secretària general de l'Esport i de l'Activitat Física de la Generalitat de Catalunya, senyor Jordi Tamayo, president de la Federació Catalana de Tenis, la senyora Marta Cerdà, vicepresidenta d'Igualtat de Gènere també de la Federació Catalana de Tenis, l'anfitrió, senyor David Cortés, president del Club Tenis Reus Monterols, Elena San Martín, presidenta d'un dels també clubs icònics a nivell català i estatal, com és el Club Tenis Barcino, Maria Teixidor, president de la Comissió Dona i Empresa de PIMEC, i dos grans jugadores de tenis, la Laura Pous, que a més és la nostra directora, i sens dubte la que és una dels millors tenistes de la història, ambaixadora con el tenis català, com és l'Arantxa Sánchez Vicario. Aquesta taula rodona, a més, estarà moderada per la meva companya Eva Benito, també referent dins del món de l'esport, més en l'àmbit de la gestió. De fet, l'any passat va estar reconeguda com a millor dirigent de l'esport, per tant, també s'ha de ficar en valor aquesta part, no només esportiva, sinó també de gestió. Per tant, Eva, a partir d'ara, tot teu. Ara que ja m'ha tret els colors, intentaré començar. Moltes gràcies a tots. La veritat és que és un plaer estar aquí, podem moderar aquí a la taula amb totes aquestes persones tan importants i tan rellevants dintre del nostre sector i fer-ho en un entorn com aquest Catalonia Open, que realment és, jo crec que un bon lloc per debatre sobre aquest tema, que tots sabem en quina situació està. Venim d'un passat en el que l'esport femení o la dona en el sector s'ha tractat d'una manera més suau, per dir-ho d'alguna manera, i ara estem en un moment de creixement, de molta més visibilitat i d'impuls per part de moltes persones i entitats que intenten donar un recolzament a tota aquesta àrea. Jo crec que aquí estem en un entorn adient. El torneig, el Catalonia Open, és un marc en el que podem parlar d'aquesta reflexió, i donem les gràcies a la Federació Catalana de Tenis per obrir aquest debat i fer-nos a tots ser una mica més conscients i reflexionar sobre aquesta, diguem-ne, no problemàtica, sinó repte que tenim de cara a futur per continuar millorant la visibilitat de l'esport femení i la gestió i, evidentment, tot el tema esportiu. M'agradaria començar aquest debat amb la secretària, demanant-li que ja que estem en aquest entorn, dintre d'un torneig d'aquest tipus, que és un moment de creixement, de visibilitat i tal, quina és la teva opinió i què pot fer o què està impulsant ara mateix la Generalitat per potenciar tot aquest tema? Gràcies. Bona tarda a tothom. Un plaer poder compartir aquest espai. A mi m'agrada també començar parlant que ara sí que represento un càrrec polític, està al capdavant d'esports de la Generalitat, però jo he crescut en el món de l'esport, un esport diferent, el món del bàsquet, que és un esport col·lectiu, però des de menuda fins a tenir l'opció de professionalisme, d'estar en seleccions espanyoles, de competir a primer nivell. Per què ho dic això? Perquè crec que dona una visió més conjunta del que realment tots vivim a peu de carrer. Aquesta lluita de l'esport femení, el lideratge en femení que avui parlàvem, portem molt de temps parlant-te'n i al final acabes arribant a una conclusió. Com a entrenadora, una vegada al pavelló de Fontejau a Girona, que és on juga l'Uni Girona, 5.000 persones normalment ara de mitjana al partit, una mare em va comentar: moltes gràcies perquè la meva filla amb vosaltres ha descobert que pot ser la protagonista de la pista central de Fontejau. Bon dia. Em vaig quedar parada perquè, mira que he sigut reivindicativa sempre, però no m'ho havia mirat així. I si tu analitzaves què passava en aquell pavelló durant un any, resulta que les dones eren molt poques vegades protagonistes. Per tant, si tu no ets protagonista, si des de petita no has tingut aquest mirall, si tu no tens alguna cosa que t'enlluerna, probablement parteixes amb desavantatge. I a partir d'aquí l'objectiu ha sigut aquest. Com a Generalitat de Catalunya hem dit des del primer moment que era la legislatura de l'esport femení. Portem ara aviat farà 2 anys i crec que primer ho dèiem i ara ja ho podem demostrar amb fets que es poden fer coses diferents. També és veritat que no hi ha una recepta màgica. A vegades ens parem a pensar i dir què podem fer, com si trobéssim aquella peça que ho transforma tot.
i acabaves arribant a la conclusió que aquesta peça única i màgica no existeix. Existeix la feina del dia al dia, de transformar, de generar, d'empantar, d'innovar. Tot això suma, com aquest espai d'avui, és parlar-ne molt. Fa consens també amb esport femení, que si dius quin seria el primer objectiu que posaries al capdavant de la llista, fa consens a tot arreu. Parlaries amb esportistes, parles amb periodistes dones, parlaries des del món de l'empresa. Al final és visibilitat i generar referents. Visibilitat perquè el nostre imaginari, l'esport femení, hi sigui. Dissabte passat hi havia la Revolta, és la Volta a Catalunya en femení. És que la primera vegada que veus córrer un escamot, jo me'n vaig donar compte que aquesta imatge en el meu imaginari no existia, els tenim en ells, però veure un escamot tot drap i que tots siguin noies i amb la potència que corren, tanqueu els ulls i penseu, l'heu vist alguna vegada, la teniu molt present, doncs crec que hem de seguir treballant una mica amb aquesta línia i aquí on hem posat també totes les energies. Primer un és acompanyar econòmicament els diferents clubs que treballen amb esport femení. Per què? Perquè el teixit català és impressionant. Tenim un teixit d'entitats, federacions, 12.000 clubs, com avui, o com avui hem sentit la representació que tenim. Si és que això ja no ho hem de construir, això ho tenim. Tenim una manera d'entendre la societat, de construir aquest sentiment de pertinença amb el nostre entorn, d'autogestionar-nos, de pensar què fem. Abans sentia el president, no?, que acaba d'organitzar un torneig i ja està pensant, no som conformistes els del món de l'esport, no?, sinó dir l'any que ve què, jo ja voldria quedar-me, què podem fer? Per tant, acompanyar econòmicament, multiplicant aquesta inversió. Hem multiplicat per 4 l'ajuda a l'esport femení i sempre dic també des de la humilitat que si hem de multiplicar per 4 és que també és per pensar d'on veníem, Però, i aquest any també l'aposta de seguir augmentant aquesta inversió i a més créixer. Doncs també obrim i ajudem els equips de base. I també ajudem els equips que acaben de pujar. Però també ho hem intentat fer amb esdeveniments creatius. El mes de setembre passat fèiem a Tarragona un gran esdeveniment que es deia Entre totes tot. Què volíem fer? Volíem ajuntar tot l'esport d'elit català. Una fotografia que no s'havia vist mai. Tot l'esport vol dir tots aquells equips, vam tenir uns 40 equips femenins competint a primer nivell estatal, sigui de waterpolo femení, que som campions d'Europa, de hoquei patins, que també som campions d'Europa, hoquei herba, bàsquet, handball, i seguiria. 4.000 persones, amb 10 referents femenines potents al capdavant, buscant sempre un equilibri i un binomi. Hi ha esports que tenen la sort de tenir molta visualització, podríem parlar de futbol o bàsquet en aquest cas, i altres que a vegades aquesta visualització no hi és tant. Ajuntem 5 referents d'un i 5 referents dels altres perquè uns impulsin els altres. 4.000 persones que van gaudir d'aquest gran esdeveniment. Ho fèiem també aquest mes de gener a l'INEF, organitzant el primer saló lúdic esportiu, però amb mirada femenina, com un saló de la infància. Van passar 10.000 infants. Què hi havia de diferent? Tu quan entraves, hi havia tots els esports, podies practicar 40 esports, però des que posaves un peu, tots els referents que t'acompanyaven eren femenins. Grans plafons dels equips que competeixen a primer nivell. Els infants aprenien no perquè els imposéssim, sinó perquè anaves allà, jugaves i te n'adonaves que tens referents femenins a tot arreu. Doncs crec que es tracta d'això, de parlar-ne molt, de ser-ne molt conscients, de saber que aquí podem anar trencant i, com dèiem, quan la gent prova l'esport femení en directe, normalment repeteix. Per tant, és un producte, una sensació, una experiència que agrada. Com que som colla, seguim. Pues no sé, Jordi, si com a federació vols donar i explicar-nos una mica quin és el paper que podeu fer vosaltres, o que esteu fent. La veritat és que bona tarda a totes i tots. Tenir la sort d'avui parlar d'un tema que es normalitzi d'aquesta manera, que comencem a veure què podem fer, això no vol dir que hi hagi un problema, sinó que és una inquietud. I és un incís que vull fer perquè aquest incís és important. Podem fer molt perquè l'esport i la gent que ens agrada l'esport i som competitius sempre volem millorar. I volem millorar, per aquest cas, segons els actors, si estem en un club, si estem en una federació, però volem aportar a la societat, perquè aquest també és una funció social que hem de fer tots plegats. Però sí que m'agrada sempre fer les reflexions, però també aquest bri d'esperança on estem.
A dia d'avui tenim 224 clubs afiliats a la Federació Catalana de Tenis. A nivell de llicències podem dir que tenim un 64% que són d'homes i aquest 36% que són de dones. Això és una xifra que això és indiscutible, són dades objectives. D'aquests 224 clubs tenim 28 presidentes i 28 gerents. Per tant, la mitja, si calculem més o menys, és un 10%. Què volem fer i on podem fer i què podem aportar a nivell de federació? A nivell de federació us tinc que dir que presidenta que surt, presidenta que vull conèixer. Però perquè és una preocupació, no? Perquè sí que és cert que hem de tenir aquesta manera de fer entre tots i intentar que el conjunt vagi a una. Per tant, podem dir, i això sí que és un fet, que tenim el doble del percentatge. A dia d'avui a la Junta Directiva tenim un 20 i escaig% de dones a la Junta Directiva. Hi ha una voluntat. Valga'm Déu si haguéssim aconseguit encara més. La nostra intenció és fer-ho, no? Per tant, fer real que hi ha un 10% de dones que estan dirigint a l'esport català, en aquest cas al tennis català, i un 20% que ens representa a la Junta Directiva. Quin és el bri d'esperança? Bé, parlàvem, no? Amb la secretària ho hem parlat moltes vegades. Aquest esdeveniment és aquest bri d'esperança. Realment estem parlant amb majúscules el que és l'esport femení. I nosaltres hi creiem fermament. I creiem fermament no perquè... No, és que ara l'esport femení sona bé. No, és perquè les capacitats del ser humà, no? Uns i els altres tenim coses a millorar. I el que estic molt clar és que l'esport i pensar en l'esport femení ens humanitza i sobretot fem esdeveniments d'aquest tipus que estic segur, jo en primera persona, que cada dia aprenc coses noves i tenir l'oportunitat de veure aquestes grans jugadores que són referents, no només catalans, sinó nacional i internacional, que podem compartir amb tots nosaltres, veure tenis femení a casa nostra, ens ha d'orgullir, no? Per tant, el nostre teixit associatiu català a nivell esportiu és realment admirable. Tenim un teixit associatiu, en aquest cas també empresarial, que és admirar, i si entre tots, no, amb aquestes debilitats, que també les podem fer fortaleses, sabent d'on estem i cap on volem anar, estic convençut, no, que govern, federacions, clubs, actors de l'esport, podrem fer entre tots una societat encara millor. Per tant, aquest bri d'esperança, perquè està a les nostres mans, i també perquè les dades, objectivament, també van en bon camí, i ja ben segur podrem seguir fent esdeveniments d'aquest tipus, i aquí faig una falca, que no sé si ho farem aquí l'any que ve o no, benvingut sigui, però això m'agrada, no? que el David diu que si pot fer, es pot fer, però la nostra idea és continuar fent a l'Open Catalunya arreu al territori català i que tots ens sentim orgullosos i orgulloses de l'esport català, en cas del tenis català. Jo em quedo una mica amb aquestes dues intervencions que han fet un balanç, si us fixeu, de diferents perfils de dones dintre del sector esportiu. Moltes vegades quan parlem del sector esportiu parlem de la dona esportista, no? de les nenes que juguen, que participen en algun esport, de les seves referents, però si us fixeu, i aquí ho tenim representat, no? Tenim gestores, tenim presidentes, tenim directores d'esdeveniments, tenim responsables de comissions de treball. Ostres, pensem àmpliament, no? Jo crec que aquí podem entrar a debatre sobre aquests 3 punts, no? Potser parlar una mica de la part més esportiva, no? Potser aquí en els clubs ens podeu ajudar de dir com reforcem la participació de les nenes, no? I com intentem disminuir aquesta, que sabem que deixen en certa edat, com podem treballar això. Tenim a l'Arantxa, que al final és una referent que tots sabem i que pot ser un emblema. No sé, comenteu-me una mica aquí, a veure com veieu, no? Aquesta situació de... Diguem-ne, centrem-nos a la part més esportiva, més de competició. Jo? ¿Me toca a mí? Si és per la última de criticar. Bueno, espero que tothom... Fa molt que no parlo català, llavors espero que entendeu perfectament. A veure, jo crec que és molt important a nivell de jugadora, i aquí també Laura pot dir el mateix perquè ara és directora, que anem tothom junts, no? Perquè la jugadora, bàsicament, quan nosaltres volem anar a un torneig, el que volem és tindre les millors possibilitats, no? Les millors coses perquè nosaltres podem estar fent el nostre esport, que és jugar, intentar estar jugant bé aquest torneig, però sense
els sponsors, sense els patrocinadors, sense tota la gent que hi ha darrere, sense les federacions, sense els clubs, sense tot, no es podrien fer les coses. Llavors jo crec que tenim que anar tots amb la mateixa direcció, estem treballant junts amb un equip, que és molt important, i sobretot a nosaltres com a jugadores donar espectacle, perquè al fin i al cabo la gent vol vindre a veure jugar a les bones jugadores i tu vols guanyar el torneig i tindre la possibilitat d'anar cada vegada més a dalt al rànquing. Llavors, per mi, jo sí, soc una referència perquè vaig començar molt jove, vaig començar des de molt petita, com sabeu, vaig passar l'època de... no vaig tindre de juniors, com es diu, fins als 18 anys, sinó que vaig fer professional als 14 anys i ja vam estar allà dalt durant molt de temps fent una referència, intentar portar l'esport femení el més a dalt possible. Llavors, tant esportiva catalana o espanyola, he posat el llistó molt alt, però crec que és important tindre molts tornejos, intentar fer tornejos petits, després anant creixent, tindre torneigs de WTA no grans, com ara 125. Estic segura que tothom vol que aquest torneig no es quedi ahí, sinó que pugi, que potser, no sé, en un any, 2 anys, puguem tindre un 250.000, i per què no un 500, com el torneo del Conde de Godó. Jo crec que les ambicions són molt grans, són les possibilitats que vols fer, i nosaltres, jo crec que tothom, en termes cada un, el que pot fer, ajudar, unir-se i portar aquesta possibilitat de tindre l'esport del tenis no només a un lloc, sinó a totes les altres possibilitats per tindre de veure les millors jugadores que poden jugar aquí a nivell femení i sobretot estem orgullosos perquè no només el tenis és un esport molt elitista, crec que tenim moltes bones jugadores però a nivell d'altres esports es pot veure els resultats, que són tots campiones d'Europa, campions del món, campions olímpics, a les Olimpiades l'última van veure que les dones van arrasar medalles olímpiques, llavors tot va millorant, tot creix i jo crec que això és l'important, que cada vegada tinguem més possibilitats perquè això continuï durant molts anys i podem tindre la continuïtat de l'esport català i femení molt a l'alt, igual que l'espanyol, tots dos. Això crec que és important. Sí, tu que ara ets directora, no? Si puc afegir una cosa al que deies, jo com a exesportista, quan vaig començar costava molt que hi haguessin tornejos a nivell estatal i havíem de viatjar moltíssimes setmanes. I ara el que es nota moltíssim és que cada vegada hi ha més tornejos tant a Catalunya com a la resta de l'Estat i sobretot per les jugadores espanyoles és superimportant que hi hagi tornejos aquí a casa perquè és una ajuda que pensa que, tu saps més que ningú, Arantxa, que es viatgen de 25 a 30 setmanes l'any, que és una barbaritat, i els tornejos de casa sempre es viuen d'una forma diferent, molt agraïts, perquè al final estàs a prop de la família, tens el públic que et recolza i tot això, ostres, és molt important tant a nivell econòmic com també a nivell personal, no? No, però l'important, com t'has dit, és que hi ha molts tornejos. Sí, que hi hagi tornejos a casa, sobretot, que el desgast que genera viatjar moltes setmanes arreu del món és molt gran, no? I el fet que hi hagi tornejos, en aquest cas aquí a Reus, aquest any, que l'any que ve es pugui pensar en un torneig de condicions similars aquí a Catalunya, a les jugadores espanyoles els encanta, i a les catalanes, òbviament també, no? Però que al final quan jugues a casa, no sé, et sents recolzat en tots els sentits. A mi m'hauria agradat que hi hagi molt més tornejos quan jugava jo, no? Tenia només Barcelona, després Barcelona, després anava a Madrid, després ja no n'hi havia cap, no? I després, jo vaig ser directora també d'un torneig i al final vaig tindre que vendre perquè no tenia moltes possibilitats, però l'important és que se'n vagin fent cada vegada més, encara siguin petits o vagin creixent, perquè tinguin les possibilitats les jugadores també de jugar més a casa, que també és molt agradable, com diu, viatjar 10 mesos a l'any fora, vols tornar a casa i sí, és veritat que hi ha molta pressió perquè tens que jugar bé, però es agraeix molt estar a casa i jugar i tindre el suport de la gent que també vols estar tu també a casa, no? Sí, jo crec que al final un esdeveniment esportiu, a banda d'apropar l'esportista, fer-lo més proper al públic, també ajuda a donar molta més visibilitat a l'esport. Tenim aquí, ho podem veure, la repercussió a nivell de mitjans que crec que ja per demà prevista és molt important. Clar, tot això ajuda a fer créixer l'esport en si. David, com a anfitrió, què destacaries d'aquest torneig? Quina percepció ha tingut la gent que està en el club? Com viu aquest moment? Home, jo crec que la veritat, pel feedback que he tingut una miqueta de tots els socis i de tothom que ha vingut, que està sent un torneig fantàstic. I una miqueta el que comentaven, la gent jo crec que s'ha sorprès del nivell del tenis femení. Jo crec que fins ara ho veus a la tele, tens uns referents, però veure-ho
no? En viu, crec que ha estat un impacte molt gran, no? I la veritat que com a club sempre tens dubtes, no? Com afectarà això al club, no? Però la resposta del soci ha estat fantàstica. Jo, desgraciadament, he d'animar els altres clubs que ho facin, quan ens agradaria tornar-ho a fer aquí al club, però crec que parlant una miqueta agafant el fil de la visibilitat, no? Vull dir, això al final neix d'una primera conversa que vam tenir el Jordi i jo, on jo ja li vaig demanar, escolta, hem de fer un torneig femení internacional aquí al club, no? Perquè portem més de 30 anys fent un torneig masculí, de menor categoria, però el meu objectiu ja va ser el fer-ne un femení. I quan el Jordi em va proposar, escolta, vols fer un torneig internacional femení? Doncs vols fer un 8 a 125? Vaig dir, home, com no, no? I la veritat que des del principi em vam agafar amb molt de respecte, però també amb molt d'orgull de poder ser el primer club, no? I vam ficar, crec, totes les facilitats possibles i des del govern, des de la federació i de les administracions locals tothom s'hi va abocar, i crec que donar-li aquesta visibilitat, el nostre compromís és tornar-ne a fer, segurament no 8 a 125, però sí que volem fer un ITF 25.000 femení, com tenim el nostre masculí, perquè crec que és una manera de no podem perdre aquesta empenta que hem agafat aquest any. Llavors, jo crec que aquesta visibilitat l'hem de donar. I després, parlant de referents, jo crec que aquí a Reus tenim moltíssima sort de tenir un referent femení espectacular com és l'Ari Sánchez, que la vam fer sòcia d'honor precisament per fer la referent del club, i crec que això és una altra fita o filon que no podem perdre, si ho puc dir d'aquesta manera. Llavors jo crec que, veritablement crec que el tema de visibilitat, referents, és molt important. I un tema molt important com a club, no? I potser perquè tinc una nena de 12 anys, no? Que jo sempre dic que el meu objectiu és que jugui fins als 18 anys, i sempre dic, si és bona, ha de ser ja fantàstic, no? Però si he de ficar balança, per mi és que continuï, no? I una miqueta el que comentàvem, no? Com intentem, quines accions podem fer com a club per assegurar o incentivar que les nostres jugadores continuïn, no? I crec que una cosa que estem movent a punt de tancar és una col·laboració amb una empresa per poder anar als Estats Units amb una beca com a jugadora. Tenim la sort que ja tenim 5 jugadores del nostre club que estan als Estats Units, i crec que això és un altre referent, no? Que aquestes jugadores que potser amb 14 o 15 anys, que abans veiem que moltes noies es deixaven de jugar a tenis, tinguin un incentiu, no? Per continuar, no? I per mi això crec que és un tema molt important, no? Com assegurem, no? Que l'esport femení continua fins ojalà a nivell professional, però almenys fins a una edat avançada, i això és el que estem enfocant-nos també. Em sembla una iniciativa, jo crec que estupenda, perquè al final no es tracta només de les ganes que puguem tenir, sinó de que realment hi hagin recursos per poder donar aquesta continuïtat, no? Perquè la diferència salarial que hi ha no és en el món del tenis, que per sort en això està més avançat, però sí que hi ha molts altres esports, hi ha una diferència salarial tan important que realment la dona no es pot permetre dedicar-se plenament a l'esport perquè necessita, evidentment, pagar la hipoteca i pagar el menjar. Això em porta més a la part de gestió, no? Del perfil de la dona en el món de la gestió, el perfil de la dona en el món econòmic i la seva implicació, i aquí potser li donaria la paraula a la Maria, que des del primer que han fet un informe jo crec que molt interessant, no? I que ens podria ajudar una mica a situar aquesta perspectiva, no? Més econòmica. Val, a veure, explico la història del perquè de l'informe, perquè si no això queda aquí com una mica un nyap, no? Jo durant 5 anys vaig ser responsable, membre de la Junta Directiva del Futbol Club Barcelona i responsable del futbol femení. És un projecte que vam impulsar amb moltes ganes, amb un sentit molt gran de la responsabilitat, de que els clubs líders han de també liderar aquesta lluita, perquè són els que d'alguna manera també s'ho poden permetre més. I vam fer un conjunt d'accions, no? que han contribuït molt a on està posicionat avui el futbol. No? I una de les coses que a mi em passava més quan anava a demanar patrocinis per al futbol femení, amb la marca Barça, imagina't, és com, què més quieres? És que moltes vegades rebia la resposta de ostres, que quan les dones genereu, invertirem, perquè ara de moment les dones no genereu, no? I aquesta resposta era molt constant, no? Era molt reiterativa, i a mi em portava 2 conclusions. Una, el món de la inversió no va així, tu no inverteixes quan les coses ja han generat, és una aposta que fas perquè les coses et retornin, primer error. I segon error, les dones fa molt temps que generem, molt.
molt, no? En feines retribuïdes i en feines no retribuïdes, no? I si l'esport masculí ha generat tant, i aquí és una de les motivacions, o si s'ha generat un mercat tan gran en l'esport masculí, és perquè, i parlo sobretot del món del futbol, que és del que vinc, és perquè col·lectivament hem invertit molt més en el món masculí. No? Jo de petita mirava molt l'esport per la tele amb el meu pare i ho fèiem a Televisió Espanyola, i la Televisió Espanyola s'ha finançat amb els impostos pagats per la meva senyora mare, a qui ningú li va preguntar si preferia fomentar l'esport masculí o el femení. Aleshores, arribar al punt de dir les coses generen molt per art de màgia és desconèixer tot aquest històric. No? I jo vaig arribar a PIMEC, la patronal de la petita i mitjana empresa, amb la idea molt clara de fer un informe que ens aportés llum sobre què genera la dona a l'economia espanyola. No? No tenim comptabilitats nacionals a cap país del món separades per sexe, és molt difícil obtenir dades, tenim informes de l'OCDE i de més, i vam poder creuar dades a nivell d'afiliacions a la seguretat social i de més, i hem fet un informe que està publicat i podeu accedir sobre aquesta aportació, on arribem a la conclusió de que si comptabilitzem tot el treball que fem, tant homes com dones, els dos contribuïm a les feines remunerades i a les no remunerades. Les no remunerades són les feines que sostenen la vida i permeten que existeixin els mercats, i si comptabilitzéssim tota aquesta bossa d'hores a preu de dona de la neteja, que és el que tenim estipulat i que podem comptar, el PIB espanyol pujaria un 40%. I d'aquest PIB augmentat, les dones n'aportem el 51,88%. Això em serveix per dir que estem aportant amb igualtat, una miqueta més potser, però amb igualtat, no? I per tant que mereixem inversió pública en igualtat, i per tant que mereixem també promoció econòmica en igualtat, no? I una mica la idea de l'informe és obrir aquesta possibilitat en termes de dades, perquè crec que si les coses les parlem d'oïdes és molt difícil concretar-les. És meravellós que pugem les inversions i que les multipliquem per 4, però són petites, i un multiplicar per 4 segueix sent petit, no? Aleshores aquí hem de reivindicar més, però hem de reivindicar col·lectivament perquè som tots els implicats, no? I jo crec que el fet d'anar dotant de visibilitat tots aquests esports, per tant les accions de visibilització, aquestes grans trobades, aquests tornejos que organitzeu, són importantíssims, perquè això en el fons obre mercats també, no? I l'esport d'elit ens construeix també com un sportainment, no? I té aquesta part esportiva, però té aquesta part d'entreteniment, d'espectacle i d'indústria que hi ha darrere, no? Llavors, a més visibilitat, a més organització, doncs més possibilitats de desenvolupar indústria darrere, i que l'empresa també s'hi vinculi amb aquesta sensació de que una aposta de patrocini en el femení serà igualment favorable i tindrà igual retorn que en el masculí, no? I per tant jo crec que la idea, i l'heu repetida, jo crec que aquesta és molt potent, és que ens hem d'aliar, no? I que en aquest sentit el món de l'empresa no ha d'estar aliat, perquè hi ha un sector d'indústria esportiva molt important també vinculat aquí, que ha de ser conscient del seu paper, no? a jugar també en el món de l'esport. Jo crec que és una reflexió molt interessant, perquè realment quants d'aquí érem conscients, no? De que l'aportació real estava tan equiparada a nivell econòmic, no? Bueno, és que jo crec que ni ens ho plantegem, no? En el nostre dia a dia no et pares a pensar de que realment l'aportació que es fa és igualitària, i tampoc jo m'havia parat a pensar que una televisió invertia més en un o l'altre i no eren diners públics, no? Jo crec que és una reflexió molt interessant, i jo crec que aquí una mica hem de tirar, no?, a el que tu deies, no?, de mantenir aquesta igualtat dintre del coneixement, no?, intentar treballar tots conjuntament. Aquí tenim una taula que evidentment hi ha més dones, però hi ha, com ens ha dit el president, hi ha una junta directiva que és equitativa i tal, tenim a la Marta, vicepresidenta, que també forma part, dirigeix, no?, la Comissió d'Igualtat de Gènere, i potser ens pots explicar una mica les idees que esteu treballant, no?, per fomentar-ho. Exacte. Jo primer donar fe del que una mica comentava el Jordi, i també lligar-ho amb la idea de la visibilitat i de l'interès, del que ens costa incorporar dones a nivell de la junta directiva, perquè realment jo crec que les dones no ens ho creiem. O sigui, el problema és que, com que no ho veiem, i és un tema també molt de visibilitat, com que no és una imatge que hem normalitzat i que hem anat veient des de que som petits, no pensem que podem accedir a això, a part que tu t'interessi més o menys liderar. En canvi, amb els homes, a vegades pot ser també malauradament, sempre se'ls ha suposat que han de tendir a liderar projectes. Les nenes, com que no calia, d'alguna manera. Jo crec que aquesta és... Partim d'enrere, però aquesta és la idea que jo crec que hem d'anar d'alguna manera trencant i fomentant.
com més ho veiem, com parlàvem de visibilitat, com més normalitzem aquesta imatge d'esport femení, les nenes d'alguna manera tindran consciència de que realment poden accedir a aquests càrrecs i ho poden fer bé si els interessa. Que després et pot interessar o no et pot interessar, però si no ho veus, no tens la teva idea d'alguna manera o el teu imaginari no està al fet de que tu pots accedir a aquestes posicions. I ens hi trobem, ens costa molt arrossegar gent que realment li interessi. Nosaltres a nivell de la federació, a part de que dintre de la mateixa federació realment nosaltres estem fent esforços per ser més paritaris a nivell de vicepresidència, incorporant-me jo a nivell de vicepresidència d'Igualtat de Gènere, també vam fer un passet, anem fent passets. L'any passat vam crear aquesta comissió d'Igualtat de Gènere, que és la que d'alguna manera dirigeixo jo. I nosaltres el que hem fet, mica en mica, tenim un pla. Nosaltres ens hem una mica basat en els pilars d'un projecte que hi ha a nivell de l'ITF, que és el projecte de l'Advantage All, i en base a aquests pilars nosaltres hem construït uns objectius i accions, a poc. En la part de l'empoderament estem una mica intentant fer accions a nivell de, d'alguna manera, potenciar la paritat a nivell de federacions, a nivell de clubs i a nivell de juntes directives. Tenim idees sobre la taula que l'excel·lència dels clubs també vagi vinculada a tenir plans d'igualtat, a tenir temes d'igualtat de gènere i a tenir equips tècnics i equips directius dins els clubs que siguin paritaris, mica en mica. Tenim un projecte també lligat a l'equilibri, un altre pilar d'aquest projecte de l'Advantage All, l'equilibri en quant a potenciar una mica el que és la pràctica de l'esport. Sí que és veritat, i sobretot amb tennis, realment és bastant igualitària, o sigui, tampoc no hi ha tanta diferència entre... Hi ha moltes dones que juguen a tennis. Però una altra cosa és la competició i aquests llocs de lideratge. A nivell de competició nosaltres tenim un projecte concret, que és el projecte que d'alguna manera hem treballat més aquest any. Hem començat pel tenis sènior femení, un projecte impuls d'aquest tenis sènior femení. Hem creat un grup de treball també per veure una mica quines són, perquè ens hem trobat en molts campionats de Catalunya, inclús per equips, que la dona és veritat que en tema d'equips costa una mica menys, l'esport individual costa a vegades una mica més. Quines són les traves que tenen les dones per no competir? O sigui, quines són les motivacions realment que les porten a competir? Ens trobem amb temes de conciliació familiar, ja us ho podeu imaginar. O sigui, tots aquests temes que jo crec que mica en mica, d'alguna manera, els anirem superant. Hem fet algun format de competició específic per motivar les dones a competir, que ens ha funcionat molt bé, intentar cuidar-les una mica més. Aquí hi hauria també el tema de les quotes, no? Que és un tema que potser també podríem treure. Lo de les quotes a nivell de potenciar és bo, és dolent, la dona per ser dona ja ha d'ocupar d'alguna manera. La meva opinió personal és que estem en un moment que ho hem de forçar. És igual si la dona val més o val menys. Molts homes no valen i també estan dirigint. O sigui, al final jo penso que és un tema de dir, bueno, hem de potenciar una mica, ens hem de tirar una mica la cosa a l'extrem perquè la cosa es normalitzi i al final realment tindrem aquesta igualtat que volem. Temes de patrocinadors específics en temes de femení, que els hi pugui, que d'alguna manera una mica vinculat amb el que tu comentaves, no? Amb aquest interès i amb aquesta generació de negoci. Mica en mica. Jo penso que partim de molt enrere, ara estem en un bon moment, es parla molt del tema de l'esport femení, jo crec que l'hem d'aprofitar per una mica compensar una mica aquesta situació que tenim. No sé si m'he enrotllat massa. Aquí estem per parlar i per debatre, o sigui que no, tot és interessant. I de fet, Helena, que et tinc aquí al costat i... És que m'has tret... No, o sigui, hi havia una frase que jo la tenia aquí, que és ens ho hem de creure. Sí, que és veritat. Sí, és la frase que jo tenia al cap i ho dic per experiència personal, o sigui, perquè al final quan a mi em van proposar presentar-me a presidenta del Barcino vaig dir sí, home. Dic, no, home, no, impossible. És que és impossible. Que no, que de veritat, home, com? Però com? Per què dius que no? Si tu portes al Barcino tota la teva vida, tu coneixes el club millor que moltíssima gent que hi ha aquí al club. T'estimes el club, coneixes tot del club, o sigui, per què dius que no? Que sempre he sigut un home i que jo què faré si jo a més soc farmacèutica, què pinto jo com a presidenta d'un club? Bueno, doncs així em vaig passar un parell de mesos fàcil, que sí, que no, a casa meva. Però què dius, tu, presentant de presidenta, què dius? No, la meva filla em deia que sí, mami, que sí, clar, que sí que pots. Bueno, va ser una lluita que, pobres, els vaig tornar bojos, perquè era, va, sí, fem equip. No. Bueno,
al final em vaig presentar. Vaig decidir, va, faig un pas endavant. Vinga, busquem equip. Aquesta és la segona part. Busquem equip. La majoria de les noies o de les dones amb les que jo parlava era no, jo t'ajudaré amb el que vulguis, però jo des de fora. Sí, típic. Jo des de fora. Jo jo quan em necessitis em truques i jo t'ajudo, però no. Ui, no, jo no. Bueno, doncs al final vam aconseguir, em sembla que 2 o 3, però no moltes més. I aquestes 2 o 3, una, jo crec que ni se'n recorda que està a la Junta, perquè ni apareix, o a vegades, no, que tinc les nenes, que tinc el sopar, que tinc el no sé què, que tinc... Bueno, el que dèiem. Sí. O sigui que és un tema de que no ens ho creiem i que no... També és veritat, i això ho haig de dir, que jo a vegades estic a la reunió de Junta Directiva i pues això, igual som 2 dones, perquè una no ha vingut, l'altra no sé què, i clar, jo penso, dic, ara, quan ens aixequem d'aquí, que seran les 9 de la nit, 9 i pico, jo haig d'anar a casa i haig de fer el sopar, o haig de posar una rentadora, que potser aquests senyors que hi ha aquí, ha canviat una mica la cosa, però no tant, arribaran a casa seva i segurament tindran el sopar preparat. Això també suma, i això també influeix. Penso, o sigui, jo a vegades ho penso, estic patint, dic, ai, que haig de preparar... Vull dir que totes aquestes coses tampoc no ens ajuden massa, i és la realitat. Això, amb tot el que és la part directiva, per mi és primer, que ens ho hem de creure més, i segona, que, bueno, doncs que tenim moltes més coses, suposo jo, al cap, o ens posem nosaltres mateixes moltes més responsabilitats que potser no deleguem, o no reivindiquem per delegar. Això per una part. I després la part esportiva de les noies, jo la vivència que tinc al club, sí que és veritat, és que a mesura que van creixent, les noies van deixant de competir, van deixant de jugar. O sigui, tenim uns equips de Levins que anen la tira de nenes, infantils també, cadets, ja comencem a patir. Júniors, bueno, és que és un patiment trobar un equip de nenes júniors, i ja ho estan com deixant. El que has dit tu, nosaltres també hem firmat l'acord pel tema dels Estats Units. Aquí sí que hem pogut repescar algunes nenes que continuen jugant a tennis amb una mica aquesta il·lusió i aquest objectiu de trobar-li una sortida a l'esport. Però després tornem als equips de veterans, i de veterans al Barcino d'homes tenim la més 45, més 50, més 35, de dones en tenim un. Llavors, però jo penso que moltes vegades, sí, és veritat que necessitem molta ajuda i que necessitem fer pinya i que ens necessitem tots, però jo penso que moltes vegades és un problema nostre. Bé, no, home, no, jo què haig de fer això, no? És la meva percepció, bueno, és la meva experiència personal, a més, vull dir, i ara estic encantada, i jo em torno a presentar, o sigui que... però sí que és veritat que hem de fer aquesta feina de dir, doncs clar que puc, i sempre, evidentment, envoltat d'un bon equip i amb molta gent, tant homes com dones, que t'ajuden, però sí que podem. Jo estic bastant d'acord amb el que dius. Jo crec que és un tema molt cultural també, molt instaurat des de fa molts anys, i no és una crítica ni una culpa ni res, però és una cosa que tenim molt interioritzada i que ens provoca una lluita interna, no?, a nivell individual. Ostres, jo és que quan explicaves lo dels 2 mesos i tal, dic, quantes vegades no ha passat això, no?, de vas a moderar una taula rodona o vas a sortir aquí, t'agafa aquell i dius, bueno, per què no? O sigui, si m'equivoco, doncs m'he equivocat, no passa res, tots ens equivoquem, no? Tots som persones. Jo, ara aquí que som més dones, teniu també aquesta sensació? Com creieu que podem ajudar a solucionar-ho, no? Se'n parla molt últimament del síndrome de la impostora, no? Que les dones sempre tenim la sensació de que ho hem de demostrar, que hem de demostrar que valem. No és una sensació, Normalment quan arribes a un àmbit hi ha de ser-hi. Jo em revelo una mica, ho fa últimament, en el sentit de que també ha semblat com que el pes és cap a nosaltres. Nosaltres hem de demostrar, nosaltres ens hem de convèncer, nosaltres hem de creure que... I penso... El paper dels homes... Per què, tu? O sigui, ells no. O sigui, un home no ha de convèncer, un home no s'ha de... perquè ho troba fet. Hi ha un moment que és...
tornem a carregar nosaltres tot aquest pes extra sinó dir, no, és que el nostre dret seria que ens arribés una mica amb la mateixa igualtat de condicions, no? Però és veritat, portem una motxilla molt gran de fa molt de temps. A mi m'agradaria també, bueno, jo soc de les de positivitzar-ho tot, allò que portem molta feina feta, ens en queda per fer, i és veure aquest auditori. Amb la meva responsabilitat, diguem que de taules com aquestes en comparteixo bastantes. I últimament estic observant una cosa que abans no passava, que era que parlàvem d'esport femení o parlàvem d'igualtat i érem tot dones. Val? I clar, al final també deies, bueno, no, ho hem parlat i l'Eva reia perquè totes ens sentim identificades. I comença a passar això, que avui si miréssim en aquest auditori no tots som dones. I probablement el que necessitem és aquesta complicitat, aquesta mirada de construir allò que ens han explicat que probablement pot funcionar d'una altra manera. I posaria un exemple molt clar amb lo de l'adolescència. És com una obsessió, perquè el que dèiem amb aquesta caiguda. A mi també hi ha una dada que em va cridar l'atenció. Tots sabem que a l'adolescència les nenes cau en picat, un 60%. Però un dia parlant amb un president de federació em va dir, sí, les noies cau un 60, però els nois cau un 40. Dius, per tant, un 60 i un 40, bueno, com que preocupa les dues coses. I crec que des de molt menudes, i algun temps havia entrenat nens i nenes, no? Primer de secundària, segon de secundària. Hi ha un moment, hem parlat molt de com arribar al rendiment, però al final també hem de parlar que l'esport és salut. L'esport és salut física, és salut emocional. Jo, el que he viscut al club, no ho he viscut en un altre lloc, és que m'ha construït la meva personalitat, ha construït les meves millors amistats. És un lloc on les hores no se'n feien mai curtes, i això no és guanyar o perdre un partit. O sigui, l'esport és salut i et suma moltes coses. També hem de fer entendre això, que fer esport al final és socialització, és viure, i que m'ha d'acompanyar al llarg de tota la vida. I després també com ens parlem o com parlem als nostres infants. Quan arriba aquesta edat de secundària, les nenes sempre hem començat a sentir és que ara millor que et centris en els estudis. I a partir d'aquí, sobretot ja quan s'apropa a batxiller, centra't i l'esport. Els nois no ho escolten de la mateixa manera. I si no, reflexioneu una mica com ens adrecem, tant les mares com els pares, als nostres infants. Amb els nois ja va bé que faci esport, que així es desfoga i es compagina, no? Al final tot això que no és molt evident, i potser ens hem de començar a plantejar això, no? I jo dic perquè i aquesta taula que hi ha molta expertesa, no? Perquè crec que és una mica ho hem d'atacar cap a l'adolescència, de que no ha de ser estudies o fas esport. Tatxem aquesta o. Estudia i fes esport, perquè si fas esport seràs millor als estudis. Ho deia un esportista l'altre dia, o no sé si us ha passat també a vosaltres. Jo quan entrenava i tenia 2 hores extra, 2 hores lliures, estudiava 2 hores. La tarda que en tenia 4 hores lliures, sabeu quantes hores estudiava? Mitja hora. 2. Sí, perquè les altres 2 ja tenia temps, estava a fer una altra cosa, estudiava el mateix. Però amb esport què vaig aprendre? A suportar la pressió, no? Jo suposo que l'Arantxa, no? O la Laura en aquest sentit. O sigui, la pressió la sentim tots, estrès en tenim tots. Els esportistes que aconsegueixen fer que hi sigui, però bueno, està una mica més ben col·locadeta i vas tinguent recursos per afrontar tot això, no? L'altre dia també ho deia una directora de secundària amb la Covid. L'eina terapèutica ha sigut l'esport, perquè els nens saben respirar, saben jugar amb unes eines que altres àmbits no et comporten, no? Per tant, crec que hem d'anar obrint tota aquesta mirada perquè són coses que ens aporta. Sí. Qui més s'anima a fer una mica de conclusió? Jo vull aportar unes quantes dades perquè l'Helena deia això de quan arribo a casa després a les 9 he de cuinar. També et dic que l'informe certifiquem que les dones fem una jornada laboral més a la setmana que els homes, en còmput total d'hores que treballem en feina remunerada o no remunerada. Per tant, un dels punts és que els homes entrin en corresponsabilitat a les tasques de casa. Això és un bon pacte de parella, és aquest, no? És un bon pacte ens acompanyem. I aquí és on hem de fer aquesta apel·lació als homes compromesos.
L'altra cosa que crec que ens fan falta són els referents. Jo de petita jugava a tenis al Barcino, jo vaig entrenar tota la meva vida allà i tenia de referent a l'Arantxa. I a mi, clar, o sigui, que existís l'Arantxa em permetia pensar que era normal que hi fóssim, que era normal que estiguéssim a les pistes de tenis i al final jo vaig lluitar molt per tenir aquell enganxe que tenia estudiant d'això, perquè, ostres, no es podia jugar a tenis perquè havies de ser com l'Arantxa, vull dir, que és això, no? I és potenciar tota una sèrie de... Però és obrir aquesta possibilitat que dèiem, no? I després jo crec que hi ha una altra cosa que hem de fer molt important, que és aquesta responsabilitat intergeneracional, no? Sabem el que ens ha costat obrir camí, sabem el que ens ha costat arribar fins aquí, totes des de les nostres posicions, el que ens hem barallat perquè passin coses i perquè les canviem. Jo crec que hi ha una altra tasca que tenim per fer, que és mentoritzar les generacions que pugen, no? O sigui, tot aquest tema, no, de l'abandonament de l'esport o de la falta de diguem, aposta personal per... Clar que no ho fem, perquè és que la desigualtat és estructural i és cultural, i això no ho canviarem en 2 dies. Aleshores, coses que jo he fet i han funcionat, per exemple, quan jo estava al Barça, vam acomiadar, perquè va penjar les botes, la capitana i portera, no? Laura Ràfols, que havia fet el pas de l'amateurisme a la professionalització, i no hi va ser la primera jugadora per la qual vam fer una roda de premsa en condicions, vam convocar mitjans, posem tot l'esforç, no? Jo a la Laura li vaig preguntar, i què faràs ara? No? I la Laura doncs, és fisioterapeuta, no? I llavors havia parlat amb els fisios, no? Amb una fisioterapeutes que estaven al cap del seu carrer per anar allà, fer unes hores, tal, i per què? O sigui, per què no obres la possibilitat a tu seguir participant del món de l'esport, no? I vam començar a generar des del club la possibilitat d'una segona carrera, no? Un cop acabada l'esportiva, a la casa, perquè al club hi ha fisios, perquè al club hi ha entrenadors que poden ser entrenadores, perquè al club hi ha personal, diguem, que fa múltiples tasques que també poden ser femenines, no? Aleshores, obrir les portes des de posicions de poder que tinguem, i el poder és gran, petit, i depèn de les organitzacions on estiguem, perquè aquestes coses passin són les que faran transformacions, no? Aleshores, crec molt en aquest poder, crec molt en agafar, liderar i acompanyar, no? Perquè si no la possibilitat no existeix, no? I des d'una posició més jove a vegades costa de veure que això és factible, no? Jo crec que totes amb els nostres exemples en el fons estem inspirant a persones i el plus que podem fer és agafar de la mà d'aquelles que veiem que poden, no? També donar el pas. Jo seguint el fil conductor perquè al final som sérs humans i tenim la part de la sociologia, no? Els sociòlegs parlen molt de sociologia primària i secundària. La primària és aquella que passa a casa, a la família. I aquesta, crec que paulatinament el tarannà de les famílies va canviant, paulatinament, i també els rols, sí? No és el mateix la meva àvia, la besàvia, no? Que et parlaven de la besàvia, i els rols que també agafem nosaltres dins de la família. Per tant, jo crec que estem començant, si em permeteu, humanitzar la societat, començar a entendre que no hi ha uns estereotips, que al final sembla fàcil, no? Que el ser humà, tu ets blanc, tu ets negre, ets alt, ets baix, i ho fem, no? Per si. Per tant, socialització primària i la secundària és on estem, ens englobem nosaltres, no? Que és l'escola, els clubs, federacions, no? Llavors, aquesta és la feina on realment hem d'apostar. Per tant, ja està passant a casa, comença a passar també a d'altres parts de la societat, però l'important que dèiem, no? Del bri d'esperança és que som conscients que això està passant, que segurament som inconformistes i encara hi ha molt de recorregut per fer, però sí que és cert que almenys, quan deia aquest bri d'esperança, aprenem, no? A pensar, escolta, ara tenim la sort de poder estar liderant un projecte, hem d'entendre què és el que s'ha de fer per intentar millorar. Per tant, i aquí aprofito, seguint el rol que deia, no? Que deia la Marta com a presidenta de la comissió, fem un campionat femení a Platja d'Aro durant 4 dies, en el qual elles, i permeteu-me, nosaltres, no? Hi participem i entenem que s'ho passen bé, perquè al final l'esport és entendre també aquesta sociologia, per tant és la nostra funció, estem a la sociologia secundària, però entendre ben bé què és la necessitat. I us tinc que dir que l'experiència que es va tindre a Platja d'Aro, veníem de no fer campionats de Catalunya, sèniors femenins, va ser un èxit. Va ser un èxit, èxit d'inscripció i esperem aquest any, no? Seguir aprenent perquè realment estem posant almenys les llavors, perquè estem en aquest camí,
per intentar veure com entre tots nosaltres, amb aquest Vida d'Esperança, comencem a consolidar el que estem començant a fer. Perquè al final, si fem focs d'artifici està molt bé, no? Fem aquesta xerrada, potser el que ens podíem fer, llavors així aprofito, no? Perquè l'any que ve, aquests deures que entre tots nosaltres ens fem a les reflexions, a on ens hem quedat, no? I si això també és aquesta continuïtat, perquè està molt bé parlar en femení, parlar d'esport en femení, però no només són recursos, és voluntat, però tanmateix que entre tots nosaltres també ens mirem, escolta, aquella idea que te'n parlàvem amb la Maria, al final nosaltres, com a federació, volem treballar en PIMEC. El que volem fer és començar a entendre que necessitem tenir sponsors que parlin en femení. Però si això no ho fem, al final el sector públic, sí, el legislador a vegades no és tan ràpid com ens agradaria, però si com a entitats, sí, en aquest cas sense ànim de lucre, però privades, ens podem associar i fer i parlar en femení i amb sponsors en femení, a ben segur que no podrem fer un 125, que l'Aranja s'han vingut a dalt, ja un 500, ja, Pues segurament sí, però per què no? Són competitius i això m'agrada, no? Llavors, que sapigueu que és tan competitiva que jo demà voldré jugar de dobles amb ella, Per tant, és tan competitiva que això ho hem d'aprofitar, Tinc que jugar. Home, i tant, home, això, Bueno, no, fèiem broma, però sí, aquest Vida d'Esperança, però aquesta socialització secundària, i ens hem d'empoderar tots plegats pel fer que podem fer, però sobretot aquesta Comissió d'Igualtat i continuar treballant en aquest sentit com a ens federatiu per entendre que realment l'esport femení és un esport també que s'adapta a les circumstàncies i les entitats que en aquest sort tenim de presidir, poder ajudar amb aquesta consolidació de parlar de l'esport en femení. Jo al final crec que és entendre aquestes diferències, perquè les diferències no són negatives. O sigui, hi ha unes diferències de gènere, però s'han de mirar en positiu i el que hem de fer és adaptar les circumstàncies a aquestes diferències i que no es creïn desigualtats. Jo penso que una mica, jo vull també una mica la idea aquesta que deies dels còmplices masculins. Jo crec que aquí el paper de l'home, aquí, és superimportant, perquè a vegades, a part d'entendre una mica les dificultats que tenim, que no siguin no posar traves, perquè moltes vegades hi ha papers masculins o masculinitzats que d'alguna manera el que fan és no acceptar aquesta posició que hem d'agafar una mica les dones, no? Ajudar per suposat, però com a mínim no ser un obstacle una mica, no? Per tot això que ens està venint, i l'educació per mi és fonamental a nivell dels nens, perquè estic segur que els nens petits d'ara, els nens i les nenes no entenen aquestes diferències ni les comparteixen, però aquests missatges estereotipats el que fan al final és que acabin adoptant aquests rols, no? I penso que això és el més important. I després no sé si ho compartiu a nivell de que crec que també hem fet un canvi les dones a nivell de no som iguals i benvinguts. No ho serem. Físicament som molt diferents, per tant també en el món de l'esport ens expressarem diferent. I crec que també ha anat bé entendre, i això ho hem vist també amb el Barça masculí i femení, en bàsquet, que potser l'horitzó no és practicar esport com ho fan ells, ni oferir el mateix espectacle. És que és impossible. Exacte. És que és impossible. Per tant, anem a oferir una cosa diferent. I crec que amb això el segell i està passant en molts esports, el segell del Barça femení, l'altre dia també ho sentia waterpolo femení, la gent comença a dir, bon dia, és que l'essència de com juguen, la tàctica, com que al final no som tan explosives, hem de jugar a partir d'altres eines, oferim un altre tipus d'espectacle. I aquí ha de sortir l'autoestima, de dir, és el nostre espectacle, és el que volem oferir. Pot agradar igual. Exacte, i seduïm d'una altra manera, perquè probablement no busquem el mateix que busquen ells. Exactament. Jo crec que l'important, almenys per la meva part, com a masculí, però crec que també hem de ser part d'això, no? Hem de ser responsables, ens hem de sentir responsables. Jo sempre, ara que fa un anyet que estic en aquest càrrec, quan veig a l'Helena, hòstia, estic content perquè li dona color, no?, que dic jo, perquè veritablement, i el Jordi sempre parlem, no?, de tenir presidents joves, però tenir presidentes, jo crec que això és molt important, vull dir que jo t'animo que et presentis i et veiem allà. A veure. Però crec que... A veure si controlo els sopars, si controlo els sopars igual sí. Però crec que ser referents... Mira, ahir em feia gràcia una anècdota a casa, aquí ara tenim 2 encordadors, no?, i tenim un monitor nostre, el Javi, no?, que és l'encordador i pobre, porta aquí des de les 8 del matí fins a les 8 de la tarda, i jo... En broma anava a dir, però no me'l interpreteu, dic, tinc el defecte que m'agrada planxar, no? I jo deia ahir a la meva dona, mira, hi ha l'encordador, jo sóc el planxador oficial de casa, no? Vull dir, perquè... Bueno, jo crec que això és un exemple, no? Vull dir, escolta, per què planxar? És un exemple
exemple. Però mira... Perquè, vamos... Això ve perquè ma mare un dia, quan mira, no treballava... faré per no fer pujar els colors, però preguntaria aquí quants d'aquí planxen i és igual, fes una pregunta. No, però mira, per exemple, o per exemple, que veig el Dalmaci, no? És a les portes aquí, no? Donant pas, i crec que, si no ets l'únic noi, vull dir, i crec que és un exemple també, no? Vull dir, que hagi pres aquest rol, que semblava que només havien de ser voluntàries, i tenim un voluntari... Bueno, això va ser la necessitat. Ma mare un dia em va dir: les camises te les planxes tu. I bueno, doncs, a partir d'aquell dia me planxo les camises. I a casa meva li dic a la meva dona: no m'ha deixat que m'agrada la meva camisa. Però crec que sí que com a pares i com a responsables, en el meu cas com a president o com a líders, hem de promocionar això, no? Vull dir, jo deia, ara, aquesta assemblea passada vam fer la primera vicepresidenta del club, no? I vull dir, jo, per mi, bueno, és una responsabilitat que tenim, no? Vull dir, hem de promocionar-ho, no? Donar visibilitat. Crec que no és només les dones, que jo també us vull felicitar, donar-vos les gràcies, perquè estic flipant, no? Veient aquest nivell que hi ha aquí, i si al damunt penso que potser a l'Ibal ha estat més difícil del que hem tingut nosaltres, vull dir, jo només puc animar-vos a continuar i a totes les que esteu aquí, escolta, perquè sou un exemple, a seguir. A mi va passar una anècdota, clar, com que sempre hi havia hagut president al Barcino, sempre eren homes, clar, no havien entrat mai al vestuari femení. I jo me'n recordo un dia que entrava al vestuari i clar, jo veia les necessitats que hi havia i coses que faltaven i coses que jo veia que jo s'havia de posar o s'havia de canviar, i me'n recordo un dia que entrava i deia, unes senyores grans que s'estaven canviant, i deia: com es nota que ara hi ha una presidenta, perquè ara ja tenim més secadors, perquè ara han posat un tipador, perquè el vestuari està més no sé què, i dius, quina tonteria, perquè al final a la Junta havia d'haver alguna dona o jo què sé, o els treballadors del club que veien que ja jo estava brut o què tal, no? I em va fer molta gràcia perquè deia: com es nota, que ara ja hi passava ja tonteria, però bueno, mira. Bueno, jo crec que aquí queda palès, no? Que el que és bo és que hi hagi aquesta disparitat, que entre tots treballem junts. Hem parlat una mica de totes les mancances, no?, que tenim encara. Hem dit, bueno, hem passat per alt el tema del nivell salarial, perquè en aquest cas el tenis no és, però és un tema que ha de treballar les institucions. El tema de l'educació, això és un tema tant de clubs, no?, que els impliquen, però també molt de les famílies. O sigui, jo crec que el que ens podem extreure, no?, d'aquesta taula és que tothom podem posar el nostre granet de sorra per fer que cada vegada hi hagi una integració més neta, que no hi hagi assetjament, que no hi hagi disparitat, que no parlem de si és un esport de nens i un esport de nenes. Intentem, no?, cadascú des de la nostra capacitat, no?, ja sigui des de casa, no?, amb els nostres fills, filles o amb els nostres amics, intentar, no?, que això sigui natural, que no haguem de tenir més taules rodones d'aquestes, que no haguem d'estar reflexionant sobre aquestes jornades perquè ja estigui integrat. Pues, si us sembla, donem per finalitzada aquesta taula rodona. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a